La bufanda de la iaia és una iniciativa solidària que el que busca és una nova manera de participar o col·laborar amb una entitat social i en aquest cas amb una causa molt concreta que és la soledat de la gent gran. La bufanda de la iaia és un projecte que va començar fa 2 anys ja, però vam començar a quedar a fer tallers, a fer reunions amb la gent gran i ens adonàvem compte que a la gent gran li agradava. El que hem buscat amb el moviment Bufanding és que les persones grans siguin actives i participen en un projecte en primera persona. Amb la bufanda de la iaia teníem molt clar que les persones grans les havíem d'implicar d'alguna manera, no? Llavors, com les hem implicat? Doncs en algun cas han vingut allà a ensenyar a fer mitja o ganxet a altra gent més jove que potser no en sap. Per la persona gran sembla que tu siguis un favor, no? Que vagis a veure-li. Però jo crec que no, que és al revés. Una manera de col·laborar és, per exemple, confeccionant una bufanda amb unes mides concretes i portant-la o bé aquí a la seu d'Amics de la Gent Gran o bé a alguna de les trobades que hem realitzat. Fa tothom de manera voluntària. Tenim gent gran que està ensenyant a fer mitja a gent més jove i aquestes bufandes formen part de les bufandes de la iaia que després es vendran i els diners, els beneficis que s'obtenen són per poder pagar activitats que l'organització fa per la gent gran. No? Aquests tallers estan pensats tant per anar a teixir, per estar allà teixint en companyia, com per ajudar a teixir, com per promocionar la bufanda. Una altra manera de col·laborar amb aquesta causa solidària és fent un gest tan senzill com és adquirir una bufanda en els diferents punts de venda o bé en qualsevol de les trobades que hem realitzat periòdicament. Se li demana a la persona que fa la bufanda que a l'etiqueta posi el seu nom, la seva edat i quant de temps ha trigat a fer aquella bufanda. Tu li vagis a una persona gran i li diguis mira, avui et traurem de casa, anirem a un taller i a més ensenyaràs. Ells se senten molt reconfortats. I jo ensenyo les iaies i els nois són més difícils d'ensenyar. Però bueno, jo tinc paciència. El bufanding ha estat la causa de moltes col·laboracions que d'una altra manera no s'haguessin produït. La bufanda de la iaia la vaig conèixer a la Fira Creativa. Passava per allí i hi havia un stand de la ONG i vaig aixecar-me per preguntar de què es tractava. No? Em va cridar molt l'atenció les bufandes que hi havia penjades de tots els colors i la gent cosint a l'estand. El fet que hi hagués a darrere una associació en la que hi havia una finalitat més que només el teixir per teixir, era algo que atreia molt. També era una manera d'estar acompanyada, o sigui, per benefici meu era una manera d'estar acompanyada. A mi m'agrada molt escoltar-los, m'agrada molt sentir que expliquin les seves històries, volen que els escoltis, hi ha molta gent que vol que els escoltis. Una de les grans sorpreses de la bufanda de la iaia ha estat que amb un gest tan quotidià s'hagi creat una comunitat tan gran i tan activa. Cada trobada molta gent i molta implicació. Això que jo estic fent potser a casa tindrà una repercussió o m'aporta una mica de transcendència, no? del que faria com una afició i prou, o sigui, li dona un sentit. Tot tipus de col·laboració que tu puguis fer amb la societat, si la fas d'acord, jo crec que t'aporta moltíssim. Demostrar que amb l'ajuda de les bufandes ajuden a molta gent. És un projecte d'il·lusió. La veritat és que tot el que m'ha portat aquest projecte és positiu i emotiu també. Perquè és una amistat que ens doneu, però és un carinyo, no sé, és que jo ho sento tan a dintre. Em sento contenta. He fet alguna cosa. No m'he quedat a casa.